Val, llavors ara passaríem a lo que és la 29, el punt 29, no? número 10 amb el ple, que en aquest cas seria, bueno, es coincideix el 10, que és la moció que presenta el grup municipal de CiU sobre l'IBI. A veure, el que d'alguna manera volem, el que d'alguna manera nosaltres volem manifestar és que per part dels grups municipals del GOP, FIC, PSC-PM, Esquerra Republicana M i PP, presentem una esmena marcial, una esmena parcial, doncs vull dir, amb aquesta d'això. Val, llavors, ara el que hem de llegir, perquè es té que d'alguna manera discutir i votar aquesta moció, és el següent. Els grups que presenten aquesta esmena comparteixen l'esperit i l'objectiu de la moció de CiU. No seria més normal que tu expliqués primer la situació. Sí, però som el secretari d'alguna manera ens farà el plantejament de tipus legal. Home, jo crec que la moció l'ha de llegir Convergència. Que no, si no l'ha llegim, la moció no l'ha llegim. Bueno, però l'esmena li farà després, no? Sí, perdó. Podeu decidir el que... No, a veure, el plantejament... Que no, si hi ha un mecanisme legal que obligui... O el que diu el ROF. Amb una determinada manera es fa, si no posa... Primer llegim l'esmena i després la moció. D'acord. Per tant, llegim l'esmena... Els grups que presenten aquesta esmena comparteixen l'esperit... Perdó. Si un cas... És que si no, no s'entrarà la gent de parlar de paràgraf segon, tercer i quart, quan no han llegit el paràgraf, jo crec que ho han de llegir ells primer. La llei el que diu és que quan un grup polític presenta una esmena, se lee abans que la moció de del tal. Si aquesta moció és aprovada, ja no se lee la moció del següent. Això diu la llei, el ROC. Aquí a Olesa mai no he fet així. No hem complit. Aquí no tenim ROC. No, el ROC, sí, el ROC. El que no tenim ROC, però el ROC hem de complir. A veure, el ROC és... I jo crec que fer una esmena a una cosa que encara no s'ha llegit, doncs és després començar la casa per la teulada. Però bé, vostès són l'equip de govern. Jo crec que per el 9 tienes lógica, perquè ja sabemos la moció. Però per a les 22 persones que hi ha aquí, no, lo normal seria que la llegeixin. No discutiu això i passeu la cosa de fer això. A veure, diguem-ne, quan d'alguna manera interessa, en aquest cas per part de Convergència, i no tenim d'alguna manera un reglament específic. Aquí es fa referència a que no es vota el d'aquí perquè ja n'hi ha un de general que en definitiva ens obliga. Per tant, en aquest cas, nosaltres per la llei, pel ROC, estem obligats d'alguna manera a que llegeixi l'esmena. Llegeixi l'esmena, l'esmena es vota o no el contingut i per tant, segons el resultat d'aquesta votació, doncs ja no té lloc ni la lectura ni el tractament de la moció que es presenta. En aquest cas, nosaltres, vull dir, el que no tenim cap tipus de problema és, vull dir, com si diguéssim, amb amagar res, doncs una mica contradient, però entenem que d'alguna manera es pot prendre aquesta posició, que llegeixi l'esmena que presenta, doncs, vull dir, Convergència, i un cop llegida, passarem automàticament a llegir l'esmena presentada. Jo entenc que per entendre-ho tot serà millor, que no és el correcte. D'acord. És que si no, no parla de paràgrafs quan no l'han llegit primer. D'acord, doncs si volen llegir, sisplau, la d'això. Molt bé. Atès que a conseqüència de la revisió cadastral portada al terme de l'any 2008, quan els valors immobiliaris no havien patit la conseqüència de la crisi econòmica, que justament es va iniciar aquest any i per tant els mòduls de valoració s'ajustaven al mercat propiciat per una forta demanda com valors segurs d'inversió. Atès que des de l'any d'aprovació de la dita revisió, l'Ajuntament d'Olesa tenia com a drets reconeguts de l'exercici 2008 601.532 euros en 70 cèntims
i que el pressupost del 2012 recull un import de 805.487 euros, aquest increment representa un 33,90%. Atès que la situació econòmica dels vilatans i vilatanes no ha millorat en aquest percentatge per fer-li front al pagament del rebut, agreujada per la crisi econòmica que tots patim, sigui quin sigui el sector econòmic on estem enquadrats, i també perquè la realitat del valor immobiliari no es correspon al valor real del mercat per la caiguda de la demanda de vivendes, atès que, per altra banda, l'Ajuntament també va incrementar la recaptació per l'impost de plusvalua per efectes de valor base revisat i així la liquidació va suposar una major recaptació i va crear una nova font de financiació. Atès que l'Ajuntament i el seu govern en el seu respectat criteri va rebaixar l'esforç inversor del 0,49 de l'any 2009 fins al 0,25 de l'any 2010, últim indicador pressupostari i no millorat en l'any 2011 pendents d'aprovar, atès que tots aquests anys 2007, 2008, 2009, 2010 i 2011, la solvència econòmica a curt termini, la liquiditat, l'endeutament i els superàvits obtinguts són prou clars i consolidats per valorar la situació del nostre Ajuntament com estable. Atès de les exposicions fetes que responen a una anàlisi acurada de les nostres finances, atès que l'administració local ha d'exercir la seva autonomia de recaptació ajustant-se a les necessitats dels serveis prestats i les inversions a desenvolupar, i no ha de crear un pressupost sobrevalorat en despesa amb la pretensió d'anivellar al màxim amb els ingressos, els comptes anuals d'aquests darrers anys posen de manifest una clara desviació positiva a les arques municipals, en detriment dels interessos i capacitats dels habitants del municipi. Atès que els serveis prestats no han tingut un increment en nous i millors serveis i tampoc han crescut la població suficientment per requerir la prestació de majors serveis, demanem que el ple de la corporació es posi en debat aquesta moció per tal d'arribar a acords que ajustin l'IBI a la realitat de previsió del pressupost, a la realitat econòmica dels veïns i veïnes d'Olesa i promoure una nova revisió dels valors cadastrals per tal d'adequar-los als valors reals i, a més, corregir les deficiències de la revisió anterior. Bé, llegida l'esmena, llegida la moció presentada, ara seguint doncs, el que estava previst i d'acord amb el que marca la llei, l'esmena parcial que presenten els grups municipals del GOPFI, PSC-PM, Esquerra Republicana AM i el PP a la moció presentada pel grup municipal de Ciu sobre l'IBI, diu, els grups que presenten aquesta esmena comparteixen l'esperit i l'objectiu de la moció de Ciu. Tothom és conscient de la greu situació econòmica que s'ofereix el país en l'actualitat i de la necessitat de prendre mesures en totes les administracions que o bé redueixin l'impacte de la crisi o bé contribueixin a la sortida de la crisi. El món local en general i l'Ajuntament d'Olesa de Bones Valls en particular no en són una excepció. Per aquest motiu, es comparteix la idea de que s'ha de revisar i actualitzar les partides pressupostàries i taxes municipals en aquest sentit, i l'IBI és un exemple. L'objectiu d'aquesta esmena és doncs buscar el consens i els punts de trobada entre l'equip de govern i l'oposició, per la qual cosa es proposen una sèrie de modificacions amb la moció presentada per Ciu per tal de fer-la assumible per la majoria de grups municipals possible. També és cert que la discussió sobre l'abast de la modificació de l'IBI dins d'aquest ple, que afecta tant el valor cadastral com el tipus impositiu, valorem que és una discussió que ha de tenir més èmfasi en el moment de la discussió dels pressupostos, ja que en aquest marc és on queden paleses les prioritats i les necessitats del municipi. Des dels grups que presentem aquesta esmena, es pretén buscar l'entesa i els objectius comuns i per la qual cosa es proposa la eliminació d'aquells paràgrafs que representen opinions subjectives i una visió de la situació que no és l'única. Així doncs, per no entrar avui a discutir ràtios, indicadors i percentatges, es proposen uns canvis que no traeixin al nostre entendre l'esperit de la moció de Ciu. És per tot això que es proposa la introducció de les següents esmenes. Primer, modificar el títol de la moció perquè inclogui tots els grups polítics. Segon, eliminar els següents paràgrafs. Segon, cinquè, sisè, vuitè i novè. Tercer, afegir al final de la moció que es proposa l'adopció dels següents acords. Crear una comissió informativa formada per un representant de cada grup municipal i presidida per l'alcalde amb l'objectiu de proposar actuacions per tal d'estudiar la possible reducció de l'impacte de la crisi en els veïns i veïnes amb referència a l'aplicació de l'IBI. Segon,
sol·licitar a la Direcció General del Cadastre una revisió del Cadastre d'Olesa de Bonesvalls. Tercer, sol·licitar a la Secretaria d'aquest Ajuntament perquè elabori un informe sobre totes les possibilitats que té l'Ajuntament per flexibilitzar l'IBI, tenint en compte la situació econòmica dels veïns i de realitat pressupostària municipal. Aquest és el text de la moció que en aquest moment presentem i que és la que es posarà a debat i a votació. Ara que discutim això. A veure, en un principi l'esmena amb temps, si l'haguessin fet arribar als grups polítics, doncs ja vindríem per una clara idea del tema. Nosaltres amb aquesta moció no pretenem que avui surti d'aquí uns números o un percentatge en el tipus impositiu. No és això el que pretenem, sinó que s'obri un debat i quan vinguin les ordenances fiscals, doncs tenir ja els elements, aquestes dades que vostè diu que no són objectives, però que corresponen a liquidacions que són del pressupost d'Olesa. Per tant, ja les farem al final objectives. Clar, vostè presenta aquí una rectificació, escolti, no em deixa més que la data de la moció, el punt 2, el punt 5, el 6, el 8 i el 9, fora. Doncs al final queda el títol de la moció. No podem acceptar això. El que nosaltres podem dir-los és que d'avui surti d'aquí el compromís de crear aquesta comissió que vostès diuen i que estic d'acord, amb un representant de cada grup, no, tots els polítics d'Olesa, que són 9, i sempre estem a la mateixa tema. Aquest tema ens afecta a tots, no als portaveus tan sols, ens afecta a tots els regidors, tots tenim responsabilitats en aquest tema. Per tant, amb tots els regidors, els 9 regidors, fem una comissió, debatim això, quan arriben les ordenances fiscals ho tindrem prou clar. El que no volem és entrar, com l'ha passat l'any passat, que el 31 de desembre s'aprova una ordenança fiscal de pressa corrent sense formes i a més passant totalment per sobre de l'oposició. Mireu, sabem que l'Ajuntament pot cobrar des d'un 0,4 fins a un 1,1 el tema de tipus impositiu. Per tant, hi ha un ventall enorme aquí de percentatge al que es pot jugar i al que es pot fer càlculs suficients per arribar a un consens i a una cosa que sigui assumible per part dels ciutadans d'Olesa. Nosaltres hem de dir que, segons aquest Penedès Econòmic, diu l'anàlisi, el valor cadastral mitjà de l'Alt Penedès supera els 60.000 euros. Les darreres dades situen a Font-rubí i Olesa de Bonesvalls com els municipis més cars de la comarca. Per sobre de Barcelona, per sobre de Molins de Rei, per sobre de Vallirana, per de Moller, de Cervelló, de tot arreu. En tota la comarca estan frisant els 60.000 euros. Aquí 153.000 euros, me'n sembla haver vist en algun lloc, 165.000 euros. Això és el valor que t'està d'Olesa. Jo no sé si per dades podem demanar una altra revisió catastral, perquè sé que fan falta uns anys des de l'última revisió, no sé en quins anys és això, però si realment ja fa cinc anys es pot demanar una nova revisió, demanem una nova revisió i qui surti d'aquesta comissió. Per tant, l'objectiu de la moció no era que vostès vinguin i retallin el 2, el 5, el 6, el 8, el 9, que és tota la moció, ni tampoc debatre aquesta moció en el fin d'arribar a un objectiu, sinó plantejar-nos tots avui el compromís de que s'hem de trobar, fer aquest grup municipal, mirar tot el que són les ordenances fiscals, especialment això, i després allà decidir si demanem una revisió del cadastral o si bé ajustem aquest tipus impositiu al que realment correspongui a la capacitat de pagament que té Olesa i als serveis que donem als ciutadans d'Olesa. Bé, a veure, jo en principi només un aclariment, perquè vostè d'alguna manera, clar, en el moment en què vesteixo les seves intervencions, doncs fa gala de que tot està mal fet. Veure, no, això no ho dic, permeti, sisplau. A veure, una moció, em sembla que l'important és els acords que es prenen del que es demana. Doncs, per tant, l'exposició pot ser una, no ens carreguem l'exposició, estem dient, perdó, el detall de l'exposició, sinó que el que es concreta és que és el que es demana. I el que es demana, en principi, supera fins i tot el que vostès demanaven. Llavors, per tant, en aquest moment, dir que no volem accedir a aquest tema o que d'alguna manera tergiversem les coses o les posem a la nostra manera, no és cert. Perquè, vull dir, en principi, de tota moció, el més important de tot
és el que es sol·licita. El que sol·licitem en aquest cas, aquesta proposta, supera i manté el que vostès proposaven. Per tant, no es va en contra d'aquesta moció que vostès plantegen, el que passa és que tenim una forma de presentar-la diferent pels temes que nosaltres hem plantejat. Llavors, això és el que proposem, i punt. Llavors, amb això es pot estar d'acord, pot no estar-se d'acord, llavors és un tema que han de votar. Vostès ja han exposat la seva opinió i, per tant, d'alguna manera, la respectem encara que no la compartim. Sí, no, ja, com sempre. Escolti, senyora alcalde, i no és millor, no és millor, dic jo, poso aquí a debat, no és millor acceptar al principi l'espírit de les dues mocions i fusionar-les en aquesta comissió que després han d'arribar als acords, perquè si vostè deixa fora cinc dels punts de la moció nostra, no diga que la seva supera, la seva la porta al seu terreny. Nosaltres no estem dient això, i no importa el que diga al final, que vostè diu que això és l'objectiu de la moció. L'objectiu de la moció és tot, senyora alcalde, és tot. Bé, vostè ja ho exposa. D'acord, bueno. Sí, amb aquesta, doncs, pues mira, un matiz, quiero decir, porque quizás en ninguna de las dos esto, pero de la ley catastral, o sea, la ley catastral, el artículo 23, fija que los, bueno, a partir del 5 años de la revisión, fue 2008, por lo tanto 2013, y además dice que el valor catastral de los inmuebles no podrá superar el valor de mercado, con lo cual estamos los nueve, supongo que estamos los nueve y la población entera estamos por la misma revisión. Lo único que ocurre, quizás, aquí nos hemos incorporado tarde al tema de cómo hacer las cosas, pero el ROF te permite hacer una esmena a la parcialidad o a la totalidad por un grupo, y ese es el procedimiento. Si hasta ahora lo habíamos hecho en plan, no lo sé, estoy de acuerdo. Ahora, yo particularmente como PSC sí que no tenía ningún inconveniente en el punto tercero de... En el punto uno, en vez de formada por un representante, formada por todos los representantes de regidores. Quiero decir, yo sí, no creo que haya ningún problema, no. Por nadie. O sea, una comisión formada por la totalidad de los regidores de aquel municipio. Yo no. Yo no lo voy a dejar de que soy protagonista después. Ahora, yo pienso que la esmena aquesta parcial, aquest nou format que hem inventat, o que hem descobert avui, que hem descobert, no hem inventat. A ver, el ROF es el Reglamento Orgánico de Funcionamiento de las Entidades Locales, y es de marcado cumplimiento, y está ahí, o sea, simplemente hay que mirarlo. Si no lo hemos mirado nunca, no, però, és com el niño que falta el café. Jo porto 5 anys en aquesta taula i mai s'ha aplicat aquest sistema, o sigui que m'agrada i em sembla fantàstic. El que dic és que per mi la idea o l'important de la moció que presentava Ciu crec que es manté perquè és fer una trobada en la qual es plantegin dos, demanant quan sigui possible, em sembla que ha sigut 2013, l'any que viene, demanar l'any que viene la revisió cadastral, crec que tota la ciutadania ho estem desitjant com bojos, i tercer punt, doncs, que el secretari busqui tots els llibres del món i tots els informes per buscar la forma de solucionar aquesta altíssima gravació que tenim a Olesa, no? Per tant, la idea crec que es manté. Ara bé, entenc que si Ciu no li agrada com està, perquè ella havia presentat tota una explicació aquí, que és cert que és subjectiva, és la seva opinió, encara que són números reals i concrets. Jo crec que, bueno, jo no els he comprovat, però suposo que aquests números, suposo que són reals, perquè la Valentina normalment en això no menteix. En això no menteix, ella mira els números i els copia. Ara, jo si Ciu està d'acord amb l'esmena, nosaltres estem totalment d'acord, és que és el que volem, o sigui, volem que es discuteixi això i que es busqui una solució el més aviat possible a aquest entre 1.000 i 2.000 euros que peguem de IBI la majoria de veïns. No, nosaltres no podem estar d'acord en primer lloc, perquè el punt 2 diu, i a més no és un dato subjectiu, al contrari, és un dat, una xifra que surt de la compta anual, o sigui, no se l'ha inventat la Valentina i el José Antonio. Per tant, és un dat objectiu. El punt 5, igual, a la compta anual tenim aquests índices, per tant, aquest índice, aquest criteri de l'esforç inversor és així de real, per tant, tampoc no és subjectiu. Jo, mire, nosaltres no volem entrar en el debat en aquell, el que volem és posar-nos d'acord per fer una trobada en aquest sentit. Tampoc no tenia un altre objectiu aquesta moció, no li doni més importància. Ara el que no podem acceptar és una retallada, perquè escolti, prou retallades de qualitat democràtica tenim en aquest Ajuntament per acceptar una retallada de tota una moció que em deixa el títol i la data d'avui. Home, no, això no ho podem acceptar. Voten en contra i ja està, ja ho trobarem en algun altre lloc. Bé, jo volia comentar una cosa, si és possible. El títol tampoc? No, el títol també l'ha canviat. Ah, no, doncs ni el títol, o sigui, no, de cap manera, no. Bé, jo volia comentar, a veure, en principi les discussions
versat sobre l'esperit de la moció, sobre els objectius, sobre les peticions que es fan al final, que moltes vegades hi ha uns raonaments, que hi ha un apartat d'algunes dades que nosaltres respectem i moltes de les dades que vostè donen correctes. El que passa que potser s'han tret per anem a evitar discutir de dades, que si són aquesta dada del 33%, no és del 34%, que a última hora no és l'objectiu, ni és una discussió que ens portarà a cap lloc. Aquí cremarem moltes naus i tothom s'enfadarà molt i tothom portarà números i tothom... Nosaltres una mica també volíem intentar evitar això, de dir, si compartim l'esperit i els objectius finals, si hi ha un 33% com a 90 o un 34% com a 90, entenem que és una discussió que potser no caldria fer, no? Per això potser hem tret algunes dades que respectem i que la majoria són correctes. I que si vostès creuen que és molt important que estiguin, jo el que proposo és que d'aquesta moció que prepara l'equip de govern, potser segurament la primera trobada d'aquesta comissió informativa que farem podria ser posar-nos d'acord de fer les dues mocions, que tant l'equip de govern com l'oposició digui no, mira, això, aquest, l'apartat 5è, que vosaltres us dic que el voleu treure, per nosaltres és crucial. Crucial per això, per això, per això. Potser millor tractar de canviar una paraula o d'un aspecte subjectiu que allà se sobreentén, doncs modular-lo i potser fer-ho més neutre. És que al final jo crec que estem parlant de coses que no tenen cap rellevància si en el fons estem tots d'acord i perseguim els mateixos objectius. Jo el que veig un petit inconvenient, i el secretari em pot corregir, si ens esperem al proper ple em sembla que ja hauríem d'estar enfrascats amb aquesta història. No, el que podem és deixar-la sobre la taula i fer una moció després. De totes maneres, jo crec que l'1 de setembre ja hauríem d'estar amb això com a molt tard, crec. No sé com van els tempos, però a l'octubre, a novembre, quan s'ha sigut això. La comissió informativa podria començar a treballar ja immediatament després de la... Demà, si la volem demà, jo per mi. Més de setembre es pot començar a treballar. Bé, jo volia dir que des d'Esquerra el que hem entès és que tots els atès que vostès han posat és l'exposició de motius, i que quan es diu demanem és el que realment es demana. Vull dir, en tota moció hi ha una part que és l'exposició i motius, que és la part de l'explicació i que en totes les mocions hem vist que tenen, i després hi ha una part que són els acords, que és el que normalment el secretari llegeix, que és la part que toca. La part que toca de demanem al ple, jo crec que aquí no hi ha ningú que no hi estigui d'acord, sinó que tots estem d'acord. Segurament és el farciment del davant el que uns políticament ho interpretaran d'una manera i uns altres ho interpretaran d'una altra i uns altres ho interpretarem d'una altra, perquè hi ha 4 o 5 partits aquí polítics i cada un ho pensarà d'una manera diferent. Però l'esperit en si, que és el demanem que s'actualitzi la revisió cadastral, això sí, que es creï una comissió, que si som 7 o som 9, escolti'm, a mi malauradament em tocarà anar igualment, llàstima, no podré delegar amb un altre, vostè té la sort que pot delegar, jo no, vull dir que li tocarà anar, a mi em tocarà anar, vull dir, anem als 9, cap problema, vull dir, com amb altres coses, només dues coses, una és, evidentment, és possible que Olesa tingui un valor cadastral molt superior a altres municipis de la comarca, però també és veritat que, per exemple, i li parlo de dades que conec per no equivocar-me, la revisió cadastral de Barcelona es va fer l'any 2003. Evidentment es van utilitzar uns preus del 2003. Aquí a Olesa la mala sort va ser que vam anar a agafar els valors cadastrals del 2007, que és la major, quan hi havia la bombolla immobiliària més gran. A més, per un acord de totes les forces del govern, es va decidir a posposar a l'increment real en 10 anys. Vull dir que no és una cosa que cada any hagi anat posant, és que es podia haver fet des del 2008 que el valor cadastral hagués pujat una barbaritat i cada any es hagués mantingut. Això per una banda. Vull dir, ara hem d'assumir que en determinat moment totes les forces polítiques, perquè això va ser un acord unànim de tots, es va decidir relaxar aquesta forma de pagament a tots els veïns. Que això què ha significat? Doncs evidentment que durant 10 anys s'ha d'anar pujant. Per què? Doncs perquè si jo em compro un cotxe i el pago a terminis i el segon any l'estimbo contra la paret, jo no puc dir ja no pago més, tinc que continuar amb els pagaments. A més li he de dir que per banda d'Esquerra està claríssim que tant el nostre programa electoral com hem intentat reflectir-ho al PAM, això era un tema primordial. És més, els pressupostos del 2012 i l'increment que va haver-hi, que es va intentar que no afectés a la butxaca dels contribuents, tot i que finalment, com vostès es van encarregar de demostrar, afectat amb uns 20 o 30 euros amb el pitjor dels casos, però no hi ha hagut un increment, per què? Perquè es va rebaixar el tipus d'imposició, va ser una imposició clara que Esquerra va marcar a l'equip de govern. Vull dir que des d'aquest punt jo crec que estem d'acord. L'únic que variarem és amb l'exposició de motius, evidentment cadascú té un color i defensarà, però és l'exposició de motius. Jo crec que el que ens interessa a tots és dir que realment
si el 2013 i no pot ser el 2012, doncs que el 2013 es demani una revisió cadastral i ja que tots ens baixi el valor cadastral. També li he de dir que per reformació professional els notaris treballen el valor d'escrituració, que mai és el valor de mercat, tres vegades i mitja al valor cadastral. Vull dir que tenim els valors cadastrals que tenim, però els preus de venda estan encara molt lluny d'aquests valors cadastrals. Evidentment, a l'impost ens toca pagar-lo sobre el valor cadastral. Ojalà baixessin. I el que estaria per veure també és si nosaltres, a l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls, està obligat a mantenir durant aquests 10 anys fins al 2008. Vull dir que si el preu cadastral baixés, no sé fins a quin punt la direcció, el catastre autoritzaria que no s'actualitzés aquesta quantitat, donat que va ser una decisió política del moment d'ajornar anualment el pagament. No sé, això ho hauríem de consultar, per això l'informe tècnic al secretari, de que ens ho pugui explicar, perquè clar, nosaltres el valor cadastral que tenim ara no és el real. El real serà d'aquí, no sé si queden 3 o 4 anys encara per amortitzar-lo. El valor cadastral ja és real des del primer dia. No, el valor cadastral que s'implica, bueno, vale, sí, té raó, el valor liquidatiu de l'impost, que al cap i a la fi és el que ens interessa perquè és la butxaca, es va actualitzant any a any. Per tant, no sé si estarem obligats a mantenir aquest valor liquidatiu fins d'aquí 10 anys, o sigui, fins d'aquí 4 anys o 3 que queden. L'objectiu de la moció és posar-se a treballar. O sigui, no ha sigut una decisió política, és una decisió de llei que estigui així en 10 anys i anar assumint fins al valor catastral. La plusvalia ja se paga per el valor catastral real, aquell ja, l'últim, el definitiu, el d'aquí a 10 anys, el del 2008, el del 2008. El que sí que és veritat és que és un impost que és tremendament injust amb Olesa. A veure, nosaltres, senyor Tillo, per fer la seva intervenció, que ha estat molt...